A Catalunya esmorzem, dinem, l'haguem de treballar i sopem dues hores més tard que la resta del món. A banda de les dificultats òbvies per conciliar feina i família, aquesta diferència té efectes directes en la salut de les persones i també en la productivitat del país. Una iniciativa popular que té el suport del govern català vol reformar els horaris per adaptar-los a Europa i també canviar els nostres horaris quotidians. En parlem amb l'impulsor d'aquesta iniciativa, el diputat del Parlament de Catalunya, Fabián Moedano. Fabián Moedano, què tal? Com estem? Hola, gràcies per, per ser aquí i per parlar-nos d'aquesta qüestió que avui en dia ja cada cop va generar més interès entre la població. Mm. Uh, Fabián, tu ets licenciat en Ciències del Treball, uh, diputat de Junts pel Sí, important el matís, en substitució de, del president Artur Mas. Això serà per tota la vida, sí. sí. Podem dir que, que veu substituir el president, no? Sí. No, no en, mateix, la mateixa cadira, eh, però em van posar en un, en un lloc més, més discret. Molt bé. Uh, I també primer president del, del Consell Assessor mm. per la Reforma Horària. Ara, evidentment, ja, ja no estàs al càrrec per mm. per, per qüestions òbvies d'incompatibilitat. Incompatibilitat. Uh, comencem. A Catalunya treballem unes 40 hores setmanals, mm. a, la, a la resta d'Europa amb els països 35, 30, però tenim la productivitat, de les productivitats més baixes. Uh, hem d'anar als horaris per, per atribuir tots els mals d'aquesta aquest, diferència? Sí. Um, nosaltres, diguem que en el, en el, en el nostre país s'han produït com una, un cúmul de casualitats eh, moments històrics que ens han portat a la situació amb la que estem. No, no som amb el fos horari que ens toca, Uh, eh, fem les, hores, les coses dues hores més tard producte d'un canvi socioeconòmic a, a partir dels anys 60 amb el desenvolupament i el pluriempleo eh, i a més a més, com que som un país mediterrani de cultura llatina, doncs allarguem, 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 allarguem tenim uns horaris molt poc flexibles i per tant, tot aquest còctel fa que siguem un país molt poc productiu i que tinguem la sensació que tenim tot el dia empastifat amb la feina. Uh, hem, hem, remenant una mica de la vostra web, hem, hem, hem vist la comparativa que feu que feu d'horaris, ara elaborem aquestes mm. dues hores que dieu, aquí ho tenim. A sí. uh, Catalunya esmorzem entre les 8 i les 11, quan a la resta d'Europa es fa entre les 7 i les 9, dinem de 2 a 4, quan sí. normalment es fa de 12 a 1 a la resta d'Europa o del món, i sopem entre les 9 i les, i les 11, quan a Europa es fa entre entre les 7 i, i les 9. Uh, aquestes dues hores són les que realment fan? El, el primer que diria, que és un matís no menor, és la comparació dels reis de Catalunya i, en certa manera, tot el conjunt de l'estat espanyol, en relació al món, no?, és a dir, no, no, no és que Europa facin uns horaris, però a l'Àfrica s'assemblin els horaris a nosaltres o a Sud-amèrica. No, no, són els nostres horaris, producte d'aquests cúmuls de despropòsits dels darrers 50-60 anys, en relació al món. I no hi ha ningú més. No hi ha ningú més que faci aquests horaris. Podríem trobar a l'Argentina, per exemple, que sopen a les 9 de la nit, però sí que dinen a les 12, 1, amb l'hora del sol. Um, aquesta modificació, com tu bé deies a l'inici, que fem les coses dues hores més tard, és inèdita. No? I, per tant, el que nosaltres aquí plantegem és recuperar aquesta estona, perquè al final um, nosaltres venim dels primers sàpiens mm. i els primers sàpiens, fins al dia d'avui, els 8.000 milions de persones que viuen al món, uh, fan aquest horari, no? esmorzen a hora al matí, que és quan els primers caçadors-recolectors havien de de tenir molta força, després el món agrari o al món industrial, és a dir, has de tenir energia, per tant, esmorzar bé, dinar quan el sol estava dalt de tot, és a dir, en un moment donat en el que eh, fa més calor, doncs una aturada per dinar i després quan el sol es posava, doncs se supava i anar a dormir eh, a la nit quan ja era fosc. I aquest, això que sembla molt obvi, doncs nosaltres no ho fem. Quan parlem de reforma horària, mm -hmm. el primer que, que ens ve el cap al, a la gent que som una mica aliens a tot aquest, tot aquest debat és que el principal benefici seria la, la conciliació familiar amb la feina. Però a vosaltres, el, el grup promotor, el benefici principal no és aquest, sinó que és la salut, no? Perquè, en el fons, tenir conciliació també és salut, no? És a dir, el que passa que, dèiem, la qüestió de la conciliació durant 30 anys, que hi ha hagut molt combat, sobretot des del camp de les dones, no ha acabat de quallar. En canvi, si, si analitzem altres progressos que ha tingut al nostre país i al conjunt diguem, de la humanitat. Quan s'ha plantejat des del punt de vista de la salut, sobretot en els darrers anys, hi ha hagut molts canvis, com per exemple la llei del tabac, o el, el cinturó eh, o el casco a, a la moto, el cinturó al cotxe... Eh, hi, ha, hi ha molts elements, o, la, o, o ara eh, un nou paradigma que hi ha per tenir més, estar més en compte amb el que mengem i quan, i quan ho mengem. Doncs, en, en aquest plantejament general que hi ha és quan nosaltres diem atenció als horaris, Eh, no només és per conciliar, que també, la vida familiar, personal, laboral, sinó eh, per fer les coses quan toca, i com dèiem, quan toca doncs, és dues hores abans del que fem ara. Després parlarem de com apliquem mm. tota aquesta proposta que esteu, que esteu una mica escampant per tot arreu, però així d'entrada, els horaris ideals quins serien? No hi ha horaris ideals, i menys en una societat eh, plural, diversa, complexa, que hi ha ara una persona que és d'aquesta ciutat en Salvador Cardús, el doctor Cardús, ell ho explica d'una manera com s'han produït moltíssims canvis des del punt de vista sociològic que fa el difícil eh, que puguem eh, definir uns únics horaris com en el temps agrari o en el temps industrial. Ara en una societat del coneixement amb grans ciutats on la gent entra surt. Però sí que és cert que podem trobar eh, això el que dèiem, no? una tendència a esmorzar una hora, a, a dinar una altra, a sopar una altra, cosa que ara eh, no és així. Ah, hem perdut una hora sencera de son en relació a la resta d'habitants del planeta. Una hora sencera de son vol dir que a vegades són dues, per adolescents i determinats col·lectius. Um, això té unes conseqüències devastadores sobre la nostra, sobre la nostra salut. Una persona que dona dos bé, eh, probablement l'endemà té un humor eh, diferent, eh, hi ha més possibilitat d'engreixar-se i per tant més possibilitats de tenir malalties cardiovasculars ens preocupem molt del colesterol, però les hores de son també són molt rellevants. Per tant, eh, per aquí va una mica la nostra insistència en dir hem d'intentar recuperar el valor del son, per una banda, intentar recuperar la idea del que mengem, però també quan ho mengem, que és molt rellevant. Mm. Uh, Desmunteu una mica l'ideal mm. que s'han tingut els últims anys de l'hora del funcionari de 8 a 3 mm. i, evidentment, anar a a casa. Aquest horari no seria bo, no? Aquest és el, un dels culpables, això als anys 60, en un moment de, de, pluri, de naixement de, de la pluriocupació, perquè veníem d'uns salaris baixos eh, de postguerra, el que, cal, molt, el que el pare, que és el que acostuma a portar el salari a casa, eh, doncs ha de buscar una segona feina, o bé fer hores extres a la fàbrica, fer hores extres vol dir tornar eh, a les 9 o a, a les 10 del vespre i fer hores extres també al migdia, i el que fa una feina de matí, com els funcionaris que fan de 8 a 3, a les 3 dinen i van a fer una segona feina a la tarda, o a l'empleat de banca. Doncs nosaltres diem, atenció, podem acabar a les 3.30, però amb el dinar inclòs, és a dir, passar d'una jornada intensiva a una jornada compacta, en el que es respectin el ritme circadiari, no? aquest rellotge que... Passa que això suposa un canvi, a banda de la mentalitat, també organitzatiu. Mm molta gent va dinar a casa, mm -hmm. eh, que se suposa un, no? cal adaptar les, els llocs de treball. Sí, però d'algun lloc hem de treure les hores. Si al final el que volem és eh, compactar la jornada per tenir més temps de lliure a disposició, al final el que busquem és que nosaltres no volem dir a la gent el que ha de fer amb la seva vida, sinó el que volem és que la gent pugui fer amb la seva vida el que vulgui. I perquè la gent pugui fer amb la seva vida el que vulgui, hem de crear unes condicions objectives i és cercar més temps de lliure a disposició. Per tant, perquè hi hagi més temps de lliure a disposició, i a tots ens puguem posar d'acord que hi ha una franja majoritària per fer-ho. Ara mateix, si algú té una inquietud associativa de voluntariat, no sap si ho pot fer a les 9 del vespre, si a les 7, si a les 8, o una presentació d'un llibre, o anar a fer esport. Tot és, és es, es fa molt feixuc, tota aquesta activitat personal, eh, cultural, associativa, activista, eh, i per tant, el, el que, si a més a més se li afegeix el temps de cura, i no? que és que també em pastifa tot el dia, doncs eh, al final queden molt pocs minuts, molt poques hores per fer tot això. L'Avian, deies que no hi, ha, no, no, hi ha un horari perquè la societat avui en dia és, mm. és, és, plural, és flexible, però sí que una mica les franges idònies per, per sí. poder fer els àpats, seria el que hem vist allà? O, sí. o és un impossible dinar? No, no, no. Llavors, no. No. no com... a, la, a les 12, dinar a les 12, a les 12 vol dir, si tinguéssim el fus horari eh, canviat. És a dir, en realitat, nosaltres ara si dinem a les 3 no vol dir que estem dinant a les 3, vol dir que dinem a les 2, perquè aquí és una hora menys. Si fem la reforma que nosaltres plantegem, eh, doncs voldria dir que acabaríem dinant a la 1, que no són les, mm. que no són les 12. No? Um, a les 12 dinava en pla, en el seu quadern gris, quan fa la descripció de, de, dels seus àpats i, de, i del que feia, ell parlava de les 12 al migdia. Um, però les 12 al migdia era, abans de, de que Franco ens posem amb el fos horari, de la incoherència. Ah, aquí estem veient el sí. gràfic estem, del fos horari que estem ara. Sí. És evident que nosaltres estem a la Franja Blava, mm. és evident que veiem l'Almerida de la Greenwich i la, la zona de la Gran Bretanya, que, es, que és on ens tocaria, sí. i nosaltres estem a la mateixa hora que tot aquest gruix de gairebé la majoria de països europeus, ah. eh, que nosaltres ens tocaria estar al de Londres, no? no, no a I... nosaltres, i si la gent veu el mapa i és observadora, no només nosaltres, sinó França, França també, Bèlgica, no? Luxemburg i Holanda, tots aquests països haurien de ser en el fos horari britànic perquè és el que va dir la Convenció de 1884 a... Però, però, però s'ha sentit a dir, els mm. últims mesos, fins i tot em sap que el president d'Espanya, sí. Mariano Rajoy, també, també en algun cop ho va dir, de, de retornar al fos horari que toca, però això és possible? No, o sigui, la qüestió de retornar al fos horari és, és eh, qüestió d'estat, de, ho, ho, ho decideix l'estat. Per tant, nosaltres en el nostre debat diem a la qüestió del fuso horari potser estaria bé canviar-ho, però en el marc d'una reordenació europea. Clar, no, és, és a dir, canviar perquè... nosaltres i França no, no té cap sentit. Des del punt de vista geopolític i econòmic, no sé si a l'economia espanyola li interessa anar-se'n amb el Brexit i amb Portugal i desconnectar-se de, del ritme quotidià de francesos, italians, alemanys, nòrdics, etc. No? Per tant, aquí nosaltres diem, si és en el marc d'un debat europeu, endavant. Però si, si, si una persona va a França, o va a Bèlgica o a Luxemburg, Holanda, i veu com funcionen els horaris, tot i que haurien de ser en el fust horari britànic, funcionen bé. Per tant, el fust no és rellevant. Per tant, són altres coses més profundes que cal canviar. Uh, el fet d'aquesta reforma horària, uh, això es pot fer des de Catalunya, legislar des de Catalunya, o, o depenem d'un marc legislatiu espanyol, que és el que ho ha d'acceptar de, uh. el, el definitiu al final? Nosaltres al Parlament, uh, just aquests dies, estem tan, perfilant el text del que serà la futura llei de la reforma horària, una llei que tracti la idea d'un cer benestar horari. El, aquesta llei tocarà temes com l'horari de l'administració, l'horari de l'escola, l'horari de l'oci nocturn però no podrà tocar els horaris laborals. Això ho hem d'aportar al pacte i per tenir, ha d'haver-hi un gran acord social, és a dir la llei li diu al govern sha de fer un gran acord social, que ja estem treballant en paral·lel, hi ha coses com l'horari de la televisió espanyola, els horaris comercials, que també estan una mica enrarit tot perquè la llei catalana està sospesa, i els horaris laborals cal portar-ho a un acord i cal doncs, que en l'estat espanyol hi hagi alguns canvis. Si no, farem unes un palanques d'acceleració, però algunes coses, òbviament, no, no estan clares. Ara entrarem en tots aquests aspectes que anaves dient, però, però tornant a això, el, aquesta aquesta iniciativa mm. per fer la per reformar els horaris a eh, és catalana, mm. a l'Estat un... Hi ha, hi, ha un paral·lelisme, hi ha una continuïtat? i Hi ha algú que també estigui, estigui promovent aquesta reforma? Hi ha una associació que es diu la AROE, que és l'Associació per a la Reforma de Racionalització dels Horaris Espanyols, que porten molts anys, nosaltres de fet només en portem dos i mig, ara ja vam dir, no, ens dedicarem tres i estem arribant a la recta final, ells en porten deu, no s'acaben de sortir, aquí Aquí els horaris van una mica més avançats que Madrid, que Sevilla... És cert que aquí hi ha com una, una sensació més de mirar cap a Europa, no? I, de, i, de, i, de... I, i aquesta qüestió ha entrat molt fàcil i amb, i amb aquest temps doncs, hem progressat molt. Um, jo sóc una mica pessimista en relació al que pugui passar a l'Estat, però va ser debat de l'última campanya electoral. Tant Ciudadanos com PP, com Podemos, com PSOE, ho portaven en els programes electorals i en principi ha, ha d'haver-hi un, una acceleració em costa creure veure la gent a Sevilla dinant a les 12 al migdia. És un tema més cultural, no? Potser sí. Cultural, però darrer, dels darrers 50-60 anys. És a dir, es van creure allò de l'Espain is different, aquella campanya que va fer des del franquisme per dir nosaltres som un país diferent, tenim uns horaris diferents. Eh, això, eh, bé, bueno, doncs eh, al final ens hem acabat creient la nostra pròpia mentida, no? Uh, anem ja una mica a l'aplicació d'aquesta mm. reforma horària, perquè, de fet, vosaltres, la, la, la intenció era posar-la en pràctica ja. Dit d'una mm. altra manera, això es pot fer de forma gradual o, o, o s'ha de fer... Nosaltres... Com, avui ens llevem amb els dos sí, horaris. Sí. sí, nosaltres diem, eh, parlem de setembre del 2017 o setembre del 2018. Dependrà de si hem fet els deures amb la llei i amb el pacte i dependrà de l'estabilitat política de, de, de Catalunya. Eh, nosaltres diem un setembre del 2017, un setembre del 2018, per què? Perquè quan tornem de vacances, i ara ja ho no tenim fresc, necessitem Eh, tornar a posar-nos a l'hora moltes coses, els nens a l'escola, tornar a la feina, eh, tornar a fer activitats que havíem deixat de fer al juliol. Per tant, diem, doncs, si hem de fer tot aquest esforç de reorganització, fem-ho eh, tots a l'hora i ja adaptem-nos a aquesta realitat. I per això, doncs, a la llei determinarà un moment zero i tots els esforços no?, de promoció, de sensibilització, eh, de que, a palanc, no? que facin de palanca no? perquè, perquè tot això sigui possible. El, el, fet de dir primer farem la televisió o primer farem el món del treball o primer farem el comerç o primer farem l'escola, no. S'ha de sincronitzar perquè al final si ho fas eh, només una part i l'altra sempre hi ha algú que et desconfiarà eh, i, i no s'hi sé si a gust amb la... Amb, amb la reforma parcial. Eh, si vosaltres, quan expliqueu els beneficis de la reforma horària, m'imagino mm. que tothom ho acceptar, o mm. els, els, raonaments són, són fonamentats, però a l'hora de posar-ho en pràctica, mm. eh, creus que hi haurà consens, que la gent dirà sí, vull sacrificar, vull canviar, canviar la meva manera de, de viure. Jo el, honestament et dic que tinc molt bones vibracions. És a dir, portem dos anys i mig treballant eh, i tot el que els, les passes que hem anat mm, eh, plantejant s'han portat a terme. I ja estem en la recta final. Ara ja estem amb la recta de la llei, del pacte de la llei, atenció, tots els grups polítics estan d'acord. Eh, i, la, i, la, i la farem. Potser algun, algun partit vol fer algun matí sobre alguna qüestió, però, però no hi ha un lobby en contra. No? És a dir, si ara diguéssim, doncs anem a modificar el sistema audiovisual de Catalunya, mm. eh, sabries que hi ha determinats grups. En aquest cas, no, no hi ha un lobby que digui, estic a, sinó que hi ha, per una banda, molta in ignorància de l'origen de tot això, per tant, quan s'explica i ja es fa pedagogia, i això ho estem fent molt, eh, la gent eh, està d'acord, i després la globalització, és a dir, el fet de que el món cada cop és, eh, és, és més igual i nosaltres som molt diferents perquè hi ha empreses que s'internacionalitzen, empreses que posen la seu aquí, eh, gent que va fer Erasmus, eh, viatges... Eh, tot això ens adonem que quan sortim fora tot és molt estrany. Tant si és anar a l'Algarve, al costat de Portugal, o a Perpinyà. No pot ser. És molt estrany. O, o al Marroc. Però falta molt, encara molt més coneixement sobre l'origen i, i, i per què tenim aquests horaris. I les ah. conseqüències, sobretot. Mm. Es posaria en marxa tant a empresa privada com... A... La intenció seria posar-ho en marxa mm. sí, simultàniament. Eh? A, a l'empresa, a, a la que és la qüestió pública, és molt fàcil. Perquè això, per legislació, per o perquè les administracions a són motors de palanques d'acceleració. En el camp privat, en el teixit productiu, ens cal un gran acord, però ja estan treballant les patronals i els sindicats. Uh, eh, jo que parlo amb ells sovint, ja no estan amb el debat de sí o no, sinó com ho fem. No? Per tant, doncs, eh, Escolta, molt bé, si voleu continuar treballant totes aquestes hores, però posem l'esmorz abans, posem el dinar abans, intentem ajustar, la, intentem compactar la jornada, traiem un troset al migdia perquè la gent pugui sortir abans, fem un horari flexible d'entrada i sortida, són coses que funcionen a tot arreu, perquè al final, en l'àmbit de les empreses, millora la productivitat, es redueix l'absentisme injustificat, eh, millora el clima laboral, i al final es reté el talent, ara que sembla que sortim de la crisi, doncs és rellevant que la gent no vulgui marxar de l'empresa perquè s'hi troba a gust. I a l'horari és un tema... Deies que, que l'important és posar-ho tot de marxa d'hora quan tornem de vacances, però parlem del paper de l'oci de, de la televisió. Mm. És potser fins i tot el que pot condicionar més, el fet de que tinguem l'informatiu a les 8 en lloc de les 9, mm. tinguem la pel·lícula a les, a les 9 en lloc de les 11... Clar, ho hem de fer. I les xarxes de televisió local, el propi 8TV i tot aquest, eh, el grup Godó també funciona, i TV3 no està amb un suspens eh, molt deficient, està, està en el límit perquè TV3 ja no fa programes fins a les dues de la matinada. Eh, uh, la televisió pública catalana, en aquest cas, que és la que podem regular des del Parlament, pot ajudar, però atenció, el que no podem fer és um modificar el prime time d'una manera artificial, perquè si no els anunciants diuen, no, però si és que aquesta no hi, ha, que no hi ha, no, no hi Per tant, hem de fer tots alhora, demostrant que hi ha, eh, que hi ha un canvi que faci l'excel·lació. Llavors, el problema sí que el tindrem amb les televisions que entren des de Madrid i diguin, no, però és que a, a Catalunya van una mica més d'hora, que de fet ja hi anem, perquè hi ha una important cadena d'establiments de, que estan a totes les ciutats, que venen de tot, eh, que hi ha la plaça Catalunya de Barcelona, no cal que doni més pistes, que a, a, a Catalunya obren eh, mitja hora mitja hora abans i tanquen mitja hora abans mm. en relació a la resta de l'Estat. Van fer unes proves pilot. O sigui, és, és una evidència de que aquí les coses van una mica més d'hora. però llavors, per aquesta regla 3 pot ser que, que justament aquestes cadenes espanyoles que no podem regular des d'aquí, mm. que elles puguin seguir fent el seu horari i que siguin el, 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 el fre, no?, de tota la... Això bueno, pot passar, no? Pot passar, és a dir, tenim un risc, com que també tenim un 40% de convenis col·lectius que es regulen a nivell estatal i que si nosaltres fem... Eh, Eh, posar clàusules en els diferents convenis, no aconseguim posar clàusules en els diferents convenis d'àmbit català, què passarà en l'àmbit espanyol? Però amb això ja ho sabíem, que, que tindríem algunes i algunes que hauríem de, de treballar. Jo tinc la, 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 la porta oberta al diàleg permanent amb Madrid, amb els diferents partits, com a iniciativa social, perquè crec que a Espanya també li convé un canvi. Ah, Fabián, si et sembla, anem al, al procés participatiu sí. que que, que es va engegar la setmana passada, justament aquí a va ser el primer municipi en aquesta conferència que que sí. vas pronunciar i aquesta setmana tindrem la segona part que és el que és el taller. Què què n'espereu d'aquest procés participatiu? Perquè una mica la teoria i la pràctica està gairebé sí. percebuda. Sí, però sempre eh es pot donar l'oportunitat això que passarà aquí a Maïque i que, que passarà a 12 ciutats a de de, de tota Catalunya, de tot el territori, al final li dones la possibilitat a la gent a dir la seva, no? A expressar tot això del, dels horaris, tots en sabem per què en sabem, perquè els patim en primera persona. I per tant, eh, és bo que la gent pugui compartir el seu neguit, la seva vivència. I, i a més a més, no, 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 poden sortir idees, no? poden sortir bones pràctiques d'empreses, eh, poden sortir reflexions que es poden convertir en propostes, i això al final serà un gran pacte, un gran acord social, i, i segurament una persona de Terrassa no és el mateix que una persona de Barcelona, ni és una persona de Sort o de Tortosa. És a dir, la dimensió territorial i determinades lògiques eh, que, que es produeixen, doncs, també les hem de tenir en compte. Clar, m'imagino també que, com, com dius, el, el, la posada en pràctica d'aquesta reforma horària pot ser diferent a eh, sort, que m'imagino que serà molt fàcil, que potser a Lloret, que em sembla que també hi sí, aneu, clar. que allà a les 12 de la nit encara, encara bueno, hi ha barri. Mira, l'altre dia m'explicava el regidor de Turisme de Reus, de, de Reus, de Lloret, que alguns restauradors li havien confessat que hi havia una tendència en què la gent ja no sopava a les 11 de la nit que el torn de les 11 de la nit s'estava perdent. Doncs això és un canvi. És a dir, el torn de les 11 de la nit no és de turistes de fora, els de fora sopen a les 6, a les 7, a les 8... Um, per tant, hi ha uns canvis que no és que els provoquem nosaltres la iniciativa per la reformaria, sinó que nosaltres al final el que fem és canalitzar unes tendències que s'estan produint. No? Um, una persona que visqui a sort, eh, al final li preocuparà, per exemple, les qüestions de mobilitat. Som el país que més esmercem en desplaçaments a la feina a una persona a Lloret li preocuparà l'obertura d'establiments moltes hores i el turisme. A una altra persona de Terrassa probablement li preocupin el, el, el transport. Si hi ha d'anar a Barcelona i a la Barcelona el de transport potser no li preocupa perquè agafa el metro o, o va o va amb bicicleta, no? Bueno, doncs, això està bé, per això és, és interessant doncs, que, doncs, que donem la veu, perquè aquest procés quedaria coix si no tinguéssim l'altra part, que és la que són les taules quadrangulars, el procés de concertació, que això sí que serà unes reunions on hi assistiran els sindicats, els patronals, els comerciants, els mestres, les representants de mestres, la comunitat educativa, etc. I aquí sí que hi haurà un debat, diguem, perquè aquests són els que juguen les garrofes, i per tant aquí sí que tindrem aquesta negociació, més el que digui la ciutadania, tot això serà el pacte, un pacte que vindrà marcat per un Parlament que probablement, vamos, estic pràcticament segur que, que aprovarà per unanimitat la, la llei. Siguem realistes. Mm. Uh, veus realment possible que amb aquests 12 mesos, perquè estem parlant de setembre sí. del 2017, es pugui legislar tots aquests aspectes, el comerç es posi, mm. es posi les piles, les escoles també interioritzin que s'han de fer els horaris d'aquesta manera? Mira, la, les escoles ja s'està fent, el, ara començarà el setembre, a octubre, el debat al Consell Escolar per transformar els horaris. Um... El món del treball ja està plantejant eh, aquest, aquest acord que hauria d'arribar doncs, abans de finals d'any o, o a la primavera. Um, jo no sé si podrem dir 2017, perquè a vegades ho diem més amb la passió de veure que ja ho tenim a tocar, però tampoc passaria si fos el 2018. És a dir, si el període de transició és d'un any i mig, doncs, clar, les coses, quan eh, jo m'he trobat al Parlament sense tenir molta idea de com funcionen eh, tots els procediments, quan t'expliquen el tràmit d'una llei, doncs eh, dius, això per molt que accelerem i que hi hagi molt consens, té uns procediments que s'han de respectar, no? eh, tramitació pública... Bueno, doncs, tot, tot aquest procés hem de seguir. Si no és setembre del 2013, serà el del do, 2018. Però el que sí que podem garantir, i això el dia que no ho pugui expressar amb aquesta transparència, doncs se'n veurà la cara, que, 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 canviarem coses i que anirem a millor. Què pot ser el més complicat de, posar, en, de fer canviar? Quina quin és el, la, la pota, la branca que pot ser més difícil? Bueno, ara mateix, eh, el, el comerç, òbviament, eh, en un context d'expansió d'horaris, no? de grans gran superfícies, de model... No, no, aquí ja sí que estem jugant amb, el, amb, amb confrontació de models. No? El comerç de proximitat, el, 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 el provocar un canvi d'hàbits en el consum i, per tant, dependre de grans superfícies, uh, i amb, això són més qüestions de fons, que no es resoldrà la reforma horària. Però nosaltres estem convençuts que que si, si hi ha un canvi, diguem, on que majoritàriament la gent a les 8 de la tarda està sopant i veient el Telenotícies, molta, moltes botigues veuran que no té gaire sentit tenir obert, que això ja passa a molts municipis d'interior i ambients més rurals, que a aquesta hora ja les botigues no estan obertes i tothom està a casa. Ah, Fabián, això preguntar-te, tu fas horaris europeus o estàs fent aquests horaris intentant... Suposo que això t'ho deuen demanar molta gent. No? Sí, i a més estic encantat de respondre per dos motius. El primer, perquè sóc pare de nens petits i els que són pare de nens petits saben que al final t'acabes adaptant als seus horaris, com a mínim els primers anys de vida, fins que ho pots controlar. Jo espero que amb la reforma horària ja ells, eh, nosaltres ens adaptem amb ells i, i no ells s'hagin d'adaptar a, nosaltres. I en segon, perquè el Parlament de Catalunya des del gener ja fem aquests horaris. Deixa'm que t'expliqui, a l'any 80 eh, s'entrava, l'activitat començava a les 11.30 al matí, acabava a les 3, de 3 a dos quarts de 6 es, es dinava, i des dels quarts de sis fins a les nou o les deu es feia l'activitat. Ara mateix, comencem a les nou, nou-trenta o deu, si és un dia on ve la gent de, de fora, acabem a la una, a la, tornem a les tres, tota l'activitat al Parlament comença a les tres de la tarda, i acabem a, a, a quarts de sis, quarts de set. I això és gràcies a la presidenta Carme Forcadell, que va agafar les conclusions de la comissió d'estudi al Parlament que vam fer la legislatura anterior, nosaltres empenyent des de fora, i, i, i hem fet un canvi. Els primers dies hi havia molta queixa, però ara ja tothom eh, està content i, i d'acord amb aquests horaris. Periodistes, mm -hmm. persones que treballen a la cuina, eh, a l'àmbit que, que graven tota l'activitat la, parlamentària, el registre, tothom hi ja està content. I, per tant, hem... aquí s'ha demostrat amb una cosa molt petita, com el Parlament, que és possible. Doncs fem-ho extensiu a tot arreu i, i tots es sortirem guanyant. Molt bé, Feian, doncs moltes gràcies per, per explicar-nos tota aquesta posada en pràctica de la reforma horària. Esperem que sigui més el 17 que el 18, però això que diu, si no, no passa res. Després de 50 anys no vindrà d'un. Exacte. Estarem pendents de com va aquest procés que hem estrenat aquí, aquí a Terrassa i veurem com evolucionen i quines conclusions uh, que veu tenint. Gràcies i fins la propera. A vosaltres. Uh, Fabián Moedano, diputat de Junts pel 100, substitució d'Artur Mas uh, i primer president d'aquest Consell Assessor per la Reforma Horària. Uh, ho deixem aquí, gràcies, i ens retrobem la setmana vinent aquí a l'horari habitual. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu,